A la regió sanitària del Camp de Tarragona, els usuaris de la residència de la Mercè de la capital tarragonina seran els primers en rebre la vacuna de la farmacèutica Pfizer. Formaran part dels 1.595 residents de tot Catalunya que rebran les primeres dosis poques hores després que aquestes arribin al país. Es tracta d'unes residències que compleixen amb els criteris marcats per ser de les primeres en rebre les vacunes, ja que són uns equipaments públics sense casos confirmats i de grans dimensions. Que fossin grans i que ens permetessin iniciar aquesta roda amb una casuística que no fos la més complexa de la que ens trobarem en totes les residències, sinó iniciant, perquè primer ens hem de centrar molt bé, no, en els equips d'infermeria i administratius que estaran donant aquestes dosis, en com s'han de donar i, per tant, no preocupar-nos més ni per temes d'espais ni de res, que ja arribarà quan arribem a totes les residències. A partir d'aquí, cada dilluns arribaran al país 60.000 noves dosis que s'aniran distribuint setmanalment. L'objectiu és poder arribar a entre el 70 i el 80% de la població catalana a finals d'any, xifra en la que es calcula es pot aconseguir la immunitat de grup respecte a la malaltia. Des del govern català s'ha defensat que la vacunació es farà amb equitat territorial i prioritzant la gent gran i els professionals sanitaris, que formaran part de la primera fase de vacunació, amb 700.000 dosis que s'espera es puguin subministrar durant el primer trimestre de l'any. Després ja encetarem l'altra etapa amb població més gran de 80 anys i seguint a diferent població del nostre país. Tot això durarà mesos, però aquesta primera etapa és de gener a març. Des del Departament de Salut han volgut recordar que l'inici de la vacunació no vol dir que en cap cas es puguin relaxar les mesures de prevenció, més en un moment amb xifres preocupants. Encara en l'àmbit de les residències de gent gran, el govern ha recordat que recomana de manera expressa evitar les sortides de les mateixes només per fer un àpat nadalenc, pel risc que suposen a la tornada del resident a l'equipament i que aquestes han de ser un mínim de 3 dies.